L'Institut Ernest Lluch és un dels dos centres catalans que està participant al projecte europeu Collaborative Design for Smart Pupils. Es tracta d'una iniciativa que durant dos anys, de 2015 a 2017, vol reflexionar en el si de la comunitat educativa com ha de ser la manera d'aprendre a les escoles, a través d'eines digitals que permetin pensar nous mètodes pedagògics col·laboratius i creatius. Una de les activitats desenvolupades pel centre en el marc del projecte és 08015. La idea és que transformin l'Eixample, on estan ubicats, en un smart barri. Com? Els alumnes fan observació i diagnosi del seu entorn, detecten problemes i dissenyen solucions a través de la tecnologia, això sí, amb un punt de vista sostenible. Des de rutes saludables per gent gran o sensors de contaminació, la llista de propostes és molt àmplia. El meu projecte és fer una app d'abusos, però no, o sigui, ja n'hi ha, però seria posar unes aplicacions perquè la gent, mentre estigués esperant els busos, no s'avorrís, i també que hi hagués una mica d'història amb diferents idiomes perquè així els turistes poguessin saber més o menys la història de Barcelona, l'Eixample i tot això. El meu grup encara no té el projecte molt ben pensat, però ja ha fet una pluja d'idees, que una de les idees és, per exemple, canviar els autobusos que hi ha ara mateix per fer-los elèctrics, i això doncs ajudaria que no hi hagués tanta contaminació de l'aire, acústica, tot això. En aquest sentit, els i les alumnes van visitar l'Smart City Congress de Barcelona el mes de novembre per tal de veure en directe quines solucions smart s'estan implementant a les grans ciutats de tot el món. Aprendre de la vida real i més enllà del que posa els llibres esdevé un factor motivacional molt important. És veure tot el que ells estan pensant, veure que és possible i és real, i que idees que ells n'havien tingut han vingut per aquí i han vist que en un estant està. Això és el que nosaltres volíem fer. I aleshores realment és això, veure, rebre estímuls, veure possibilitats, a lo millor coses d'una ciutat que ni t'havies plantejat que es poden millorar. El projecte, finançat per la Unió Europea a través del programa Erasmus+, també participa en l'Escola Virolai de Barcelona i dos centres escolars de França, a més de l'entitat Socialcoin, l'empresa Everis i la Generalitat de Catalunya a través de la Secretaria de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital, que és qui coordina l'aplicació del projecte a Catalunya.